I els atletes de la Garrotxa han tingut un cap de setmana mogut. Per una banda, Xavi Porras s'ha quedat a les portes del podi aquest cap de setmana al Mundial Paralímpic de Londres. L'Olotí va ser finalista en salt de longitud, on va acabar en quarta posició al marcar un registre de 5 metres amb 90 centímetres, a 30 del tercer classificat. D'altra banda, a Polònia es disputava el Campionat Europeu Sub-23 amb la participació de Martina Rodríguez als 1.500 metres. L'atleta no va poder passar a la final, quedant en 15a posició, 4 segons a 4 segons del tall. Amb aquest resultat, l'Olotina dona per acabada la temporada i no participarà el proper cap de setmana als Campionats d'Espanya d'Atletisme.